Anem a parlar en profunditat de les festes. I començarem pel Dia dels Músics. Encara que segur que sabeu de què va. Comencem l'explicació.
Anem a conèixer un poc a l'autor de l'himne. Gonzalo Barraxina Sallés. Un altre músic que cal conèixer és Joan Cantó i Francès. Canviem de tipus de marxa i compositor. Parlem de marxes mores. I per últim, parlem de marxes cristianes. I del compositor Amadou Blanquer. La vida y la obra del compositor Amando Blanquer Ponsoda forma parte de la historia del Centro Instructivo Musical Apolo de Alcoy.
Amando Blanquer ha sido uno de los músicos más importantes del siglo XX y en el Centro Instructivo Musical Apolo de Alcoy, su banda natal, siempre se le ha rendido gran admiración y cariño. Amando Blanquer Ponsoda es un gran compositor. Nos cabe el orgullo de que es un compositor nacido en esta casa, es decir, fue educando de la banda de música. Vivía en los alrededores de Apolo, entonces desde niño vivía casi prácticamente en Apolo. Entonces se hizo músico en la banda primitiva y en Apolo. A partir de ahí nos cabe el orgullo que se le financió varias becas para que se fuera al extranjero a estudiar, a perfeccionarse en música. Entonces es un músico, por así decirlo, muy querido dentro de esta casa y por lo tanto en su honor se le puso el nombre a la Escuela de Música. Posar el nom Amando Blanquer a l'escola va ser perquè ha sigut un personatge de la vella. Amando Blanquer va començar a tocar ací, després se'n va anar a estudiar fora a València, va seguir els seus estudis, però sempre està molt vinculat a la vella, a lo que és Apolo. Amando ha volgut en locura a Apolo i sempre que ha vingut ens ho ha demostrat. Inclús ha plegat a voler fer masterclass amb nosaltres, el que era l'ensenyança li ha agradat sempre molt també. Volia mostrar el que ell sabia o volia donar-nos o volia quedar per a ell. Su trabajo disciplinado y constante ha significado una prolífica y diversa aportación al mundo de la música, la docencia, la dirección orquestal y las bandas, además de la investigación musical. Pero es en el mundo de la composición donde el maestro Blanquer nos deja su legado más importante. Sus más de 100 obras comprenden obras sinfónicas y conjuntos de cámara, obras orquestales, corales y un gran catálogo de obras para banda donde destacan las escritas para las fiestas de moros y cristianos. Amando Blanquer és que no cal parlar d'Amando Blanquer. Amando Blanquer per esta casa és el més gran, és la persona que ens dona nom a l'escola de música, és des de luego el músic del segle XX de més projecció internacional. Blanquer és un músic, Blanquer és la música en València, vull dir, la música en la segona part del segle XX és Amando Blanquer. I tindre la possibilitat de tocar músiques de Blanquer, que algunes d'elles només tenim nosaltres i que ens van donar en mà i en el cor, que és com Blanquer feia les coses, clar, és un privilegi que no podem deixar de disfrutar. Amando ha sigut per nosaltres, per uns un germà, per altres ha sigut un pare i per altres ha sigut un amic, pel que l'ha conegut.